La lectura que tens entre mans ara. Estic llegint un llibre que es diu L'art de ser normal, que tracta sobre la transsexualitat en els joves. La música per acompanyar aquesta lectura. Qualsevol música tranquil·la i que no estigui en català, perquè quan llegeixo i escolto música en la mateixa llengua se'm creuen les paraules i a vegades em desconcentro. El lloc ideal, el paisatge, per a llegir aquesta lectura. Una casa que hi ha a la Cerdanya, que hi anem a vegades a l'estiu, doncs, que té uns paisatges molt macos i molt relaxants. Sí. La beguda per acompanyar aquesta lectura. Jo normalment no bec res mentre llegeixo, però si he de beure aigua, doncs aigua i ja està. Una lectura que sempre recomanaries. A mi m'agrada molt el llibre El vigilant en el camp de Sègol. El que passa és que no sé si el recomanaria a tothom perquè sé que ja depèn de les persones el fet que els agradi o no, però en general el recomanaria, sí. Un autor o autora que sempre llegiries. És molt difícil escollir un sol autor d'entre tots els que hi ha, i la veritat és que jo soc més una persona que es guia per al llibre més que per l'autor, o sigui que em llegeixo la sinopsis i depèn d'això el fet que triï un llibre, no de la persona que l'ha escrit.